Tenim amb nosaltres el director de la Casa de la Generalitat a Perpinyà, el senyor Joan Gaubí. Bon dia. Molt bona tarda. Parlem d'aquesta casa, ja fa unes setmanes ara que hi en seu el director. Com va de moment? Bé, de moment va bé. No hi ha cap problema important de moment. Doncs les coses continuen i bé, hi ha molta feina, això sí. Una de les primeres feines era establir el pla, podríem dir, per als propers anys i en aquest cas ja consolidar el que ja s'ha fet i també avançar en altres temes. Sí, de fet la primera feina ha sigut de prendre coneixença dels dossiers, això sí, i després, com ho deies, sí, establir el pla d'actuació pels 4 anys que són a venir. I doncs sí, és una feina molt feixuga, però bé, tot això ara és a punt i només falta treballar. Podríem entrar en alguns temes. Ja existeix un conveni amb el Consell General. Voldríeu impulsar que aquest mateix conveni es pugui firmar amb la comunitat d'aglomeració, per exemple? Sí, de fet, el conveni amb el Consell General concerneix principalment l'Eurodistricte. És veritat que ens interessa també tenir col·laboració amb Perpinyà Mediterrani, perquè és una cosa que a nosaltres ens sembla normal, vull dir, perquè hem de treballar amb tots els partenaris i doncs l'Aglo és un partenari incontornable. Després podríem parlar d'ensenyament, és un altre dels punts importants. Sí, és veritat que l'ensenyament del català aquí a la Catalunya del Nord, bé, hi ha moltes coses que s'han posat en plaça, però bé, tampoc no hi ha tants mitjans i doncs ens hem de rumiar les coses una mica diferentment. Doncs això ens ho hem plantejat també. Bé, les ajudes, com tothom ho sap, han baixat una mica, però hi ha d'altres coses que es poden fer i intentarem fer el més bé possible, diguéssim. Com es planteja seguir fent coses, avançant i tenir molts projectes, sabent que hi ha una retallada? S'han de trobar altres solucions? O? Sí, perquè bé, els diners solucionen moltes coses, però també s'han de tenir idees i molt sovint hi ha coses que es poden... Això ho pot superar moltes coses, vull dir, doncs... És veritat que quan els diners estan aquí les coses són molt més fàcils. Bé, ara hem de fer amb això, perquè no tenim altra solució. Donc hem de rumiar coses diferents i això ja estem treballant. De moment no es puc dir en quina direcció, però bé, ho estem fent. Es parla també del corredor mediterrani i la seva importància? Sí, això és una cosa que pot ser molt interessant per Catalunya del Nord, perquè passaran moltes mercaderies aquí i quan aquest corredor mediterrani serà efectiu, és evident que hi haurà possibilitats de desenvolupament econòmic aquí a la Catalunya del Nord. Després es poden plantejar col·laboracions amb empreses del sud, de la demarcació de Girona principalment, i amb les empreses d'aquí. La solució, al meu parer, passa per col·laboracions entre les dues bandes del que anomenem la ràtia. També hi ha un punt d'atenció per tots els mitjans de comunicació, és saber quan hi haurà la primera visita oficial del president de la Generalitat, Artur Mas. Ja ho teniu previst o se'n comença a parlar? Se'n comença a parlar i normalment hauria de ser ben aviat. De moment no us en puc dir més. No ho podré treure més suc? No, però bé, sí, és una... Abans de l'estiu? Sí, abans de l'estiu està segur, però ben aviat de totes maneres. Abans de finals de mes, no? No, potser no. Doncs maig o juny. Això. Perfecte.
Aquesta setmana hem sapigut que Alain Juppé, el ministre de l'Interior francès, ha donat el seu vistiplau, el seu acord per una reciprocitat de la televisió, perquè actualment es pot veure TV3 des de fa ja uns quants mesos, però per exemple no Esport 3, i seria una manera també de perennitzar aquesta visió de les cadenes de la televisió de Catalunya. Això és una bona notícia, suposo. Sí, que és una bona notícia, perquè tot el que ens pot portar notícies del sud i televisió dins la nostra llengua és important. Doncs nosaltres em sembla que hem fet les gestions necessàries perquè la cosa esdevingui possible. El senyor Gordó s'ha entrevistat amb l'ambaixador d'Espanya fa pocs dies i bé, sembla ser que la cosa sigui positiva, perquè el senyor Juppé ha fet aquesta declaració, doncs nosaltres estem feliços i molt contents de tot això. Perquè aquesta part que legalitzaria el fet de poder veure aquestes televisions podria potenciar que també es puguin veure a llocs com el Conflent, la Cerdanya, on ara no arriben. Sí, és veritat que hi ha parts del territori que encara no són ben cobertes, i això, ben evidentment, permetria que tothom pugui veure la televisió en català a la Catalunya del Nord. A nivell empresarial, què es podria fer per millorar els intercanvis i doncs potenciar en aquest sentit el món empresarial de banda i banda? Bé, la primera cosa és voluntat. Voluntat de treballar junts, voluntat de buscar nous mercats i noves coses, perquè jo estic convençut que hi ha coses que també en aquest domini es poden fer. Però jo penso sempre que el que s'ha de posar en plaça són col·laboracions. Col·laboracions entre empreses del sud, empreses d'aquí, sobre projectes comuns. Això podria fer avançar les coses i sobretot acabar de pensar que del sud només pot arribar a competències. La competència és una cosa sana, però vull dir també amb col·laboracions es pot fer negoci, es pot fer treball, es pot fer moltes coses. Doncs hi ha coses a fer. Teniu ja plans, actes a la Casa de la Generalitat previstos o participar en reunions de l'Eurodistricte o algun d'aquests temes? Reunions amb l'Eurodistricte de totes maneres n'hi haurà, però de moment el tema de l'Eurodistricte està una mica parat perquè esperem el vistiplau dels estats, doncs que han de donar aquest vistiplau esperem ben aviat, i després es podrà pensar a imaginar una governança d'aquest eurodistricte. Però bé, les coses estan a punt de ser posades en plaça, doncs esperem això. De cara al públic, els propers esdeveniments podríem dir que és la Sant Jordi i els exàmens del certificat? Sí, doncs la Sant Jordi, ben evidentment, nosaltres la celebrarem el 23 d'abril, aquí a la Casa de la Generalitat. Doncs la casa serà oberta i us convidem a venir a agafar uns llibres i unes roses. Doncs per tot el dia del dissabte nosaltres estarem aquí i celebrarem la Sant Jordi. Els exàmens de català, bé, les coses estan sempre per fer i doncs també això continua. Les inscripcions acabades, hi ha hagut molta participació? Sí, hi ha molt èxit, doncs la cosa continua i estem ben contents. També hi ha sessions de cursos de català accelerat aquí a la Casa de la Generalitat i bé, la cosa funciona bé. Nosaltres ens interessaria que hi hagi encara més alumnes, però bé, els que són s'ho agafen amb molta il·lusió i estem molt contents. Això es podria dir que segur que seguirà l'any que ve, és a dir, la gent que ara pensi que doncs, no pot agafar una classe en curs
inscriure's ja pel mes de setembre, és possible? Sí, de totes maneres aquests cursos continuaran, no hi ha cap problema. I doncs sí, si la gent que s'hi vulgui acostar, bé, estem aquí, estem a la seva disposició. Aquest estiu ens estem plantejant una nova fórmula per aquest estiu, uns cursos dirigits cap als estudiants, als joves, que no tenen la possibilitat durant la període escolar de venir a agafar cursos de català. I bé, intentem trobar una fórmula que agradi a tothom, sobretot a la joventut. Molt bé, és difícil agradar a tothom. En tot cas, quan sigui més concret, segurament ja en tornarem a parlar aquí a Ràdio Arrels. Sí, amb molt de ple. Joan Gaubí, director de la Casa de la Generalitat a Perpinyà, gràcies d'haver vingut a Ràdio Arrels i fins ben aviat. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu.